Avui fem un vídeo una mica més tècnic. Parlem de recerca que es fa a casa nostra i que és indispensable en aquest moment pandèmic que estem vivint. Avui parlem de l'article que va publicar l'equip de l'Alexandre Arenas, la Clara Granell o el Benjamin Steininger de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i en col·laboració amb la Universitat de Saragossa. Avui parlarem de com podem estudiar l'evolució de la Covid-19 amb un model matemàtic de xarxes complexes. Avui ens avançarem a la malaltia. Som-hi! Volem un model que ens descrigui com la malaltia de la Covid-19 es transmet entre la població. És a dir, sabent les dades de contagis d'un cert dia, saber cap a on evolucionarà la malaltia en el futur i, a més, que tingui en compte les polítiques no farmacèutiques, confinaments generals específics, distanciament social, mascaretes, el que sigui, com tot això afectarà a la meva malaltia i saber-ho de manera precisa i predictiva. Si avui faig aquests canvis, d'aquí 15 dies, com estarem? Però tot això no és gens fàcil, i és que trobar l'equilibri entre un model realista que ens descrigui la complexitat de la Covid-19 i un model pràctic que doncs, es pugui resoldre, no és una cosa gens fàcil. La Covid-19 és una malaltia molt, molt complexa pels diferents motius. 1. Té molts contagis asimptomàtics, el qual provoca que passi molt de temps fins que no comencen a haver-hi prou casos simptomàtics que les autoritats sanitàries poden detectar i començar a prendre mesures restrictives. 2. Els llargs temps d'hospitalització que requereixen els casos més crítics i que poden obligar a que els hospitals i les UCIs quedin realment saturats. 3. Actua superdiferent en diferents grups d'edat. Les persones joves poden contagiar-se i gairebé no desenvolupar símptomes, mentre que les persones més grans poden contagiar-se i tenir casos clínics realment crítics, mortals. 4. L'alta i complexa mobilitat que tota societat moderna requereix i necessita i que, malauradament, ajuda a la propagació del virus. Comencem, doncs, a construir el nostre model. El primer que hem de fer és dir com el nostre model pot descriure la població. En el cas de l'equip de l'Alexandre Arenas, el que van fer va ser crear 10 categories diferents capaces de representar tota la població respecte doncs, a la Covid-19. És això que veieu en aquesta figura. Aquestes 10 categories descriuen precisament com estem en les diferents etapes de la malaltia i com totes elles es comporten diferent, es contagien diferent i tenen un quadre clínic diferent. Tu, per exemple, comences a la categoria susceptible. Si et contagies, doncs passaràs a la categoria infectada. Si vas a l'hospital, passaràs a la hospitalitzada. Si et recuperes, passaràs a la immunitzada. I així pots anar passant entre una categoria a altra, diguem-ne, amb una certa probabilitat. Fixeu-vos, les categories estan connectades, cadascuna amb unes fletxes diferents, amb uns certs nombres diferents per cadascuna. Cada fletxa, cada nombre, és un paràmetre que ens indica amb quina probabilitat tens de passar d'una categoria a una altra. Imagina-t'ho, un dia vas a fer una barbacoa amb uns amics, tens molta mala sort i agafes el virus. En canvi, a un amic teu que t'acompanyava, doncs no li ha passat res. És com si els dos haguéssiu tirat un dau de 20 i tu, per molta mala sort, t'hagués tocat un 1. T'haguessis contagiat. Clar, ara per saber com avances en la malaltia, no seguiràs tirant un dau de 20, perquè ara desenvolupar símptomes és molt més probable. El que faràs serà tirar un dau de 6, per exemple, i si et surt un 1, doncs et recuperes. Si surt un 2, t'hospitalitzes, el que sigui. Però el que està clar és que diferents canvis entre diferents situacions requereixen diferents tipus de daus, diferents tipus de probabilitats. Però no només això, cadascun d'aquests 10 compartiments està alhora dividit en 3 grans grups: els joves, els adults i els vells. Clar, la mobilitat i la malaltia no són iguals per a aquests 3 grups. Hem de tenir-ho en compte. Les probabilitats perquè un ancià es torni crític no són les mateixes que perquè un jove es torni crític. Però tot i així sí que tinguem en compte. Aquests diferents grups d'edat es poden contagiar entre ells, no són independents, senzillament tenen evolucions diferents. Ara que el nostre model és capaç de descriure la societat en les diferents etapes de la malaltia de la Covid-19, el que hem de fer és bastant fàcil. Que passin els dies. És a dir, hem d'introduir que el nostre model pugui fer evolucionar un pas d'una categoria a una altra. Per fer-ho, és tan fàcil com crear una graella, bàsicament crear un full d'Excel i que cada casella, el que diem cada node, sigui un nucli de gent o una persona. Aleshores, agafes el teu Excel, comences a la primera casella i llences un dau de 20. Si en aquest dau surt un 1, pintes la primera casella de vermell. En aquesta cel·la, la persona s'ha infectat. Que no surt un 1? Doncs perfecte, deixa aquesta casella i passes a la següent.
tornes a fer el mateix, tornes a tirar aquest 10 de 20, vermell o segueixes, vermell o segueixes. Així vas passant entre graella i graella fins que les recorris totes. Quan hagis acabat, unes quantes graelles hauran quedat de color vermell, apareixeran infectats. Ara tornes a fer-ho un altre cop per totes, però les vermelles, a les que estan infectades, utilitzes, com hem dit, doncs un 10 de 6. Si surt un 1, aquesta persona es recupera. És una cel·la blava. Si surt un 2, doncs, malauradament, aquesta persona mor. Pintem la casella de negre. Un altre número, doncs, queda igual i seguim a la següent. I així anem passant, tirant cadascun daus de 20, daus de 6, daus del que sigui, depèn de la situació, i la nostra graella va evolucionant. Va apareixent gent sana, gent infectada, gent recuperada o gent morta. En realitat, el model és molt més complex. En lloc de daus, tenim aquests paràmetres que ens estan dient exactament a cada transició quin dau hem de tirar. I a sobre hem de tenir en compte que hi ha diferents grups d'edats i que cadascun té un paràmetre diferent. I a més, dir que cada casella és una persona és intentar anar massa al detall. El que fem és en lloc utilitzar nuclis de gent. I en lloc de dir que cada casella ja està vermella, està blava, està verda, doncs el que diem és que a cada casella hi ha un 20% vermell, un 20% blau, un 10% verd. Ara, hi ha una cosa que no estem tenint en compte. No ens contagiem per art de màgia, ens contagiem perquè hem d'anar al súper, perquè hem d'anar a la farmàcia, perquè hem de canviar de ciutat, perquè ens hem de moure. Perquè el nostre model pugui tenir això en compte, bàsicament el que hem de fer és que les diferents caselles estiguin connectades, estiguin enllaçades. És a dir, per exemple, jo podria des de la casella 1 visitar la casella 2 i per culpa d'haver-me mogut allà a la casella 2 contagiar-me, encara que a la meva casella 1 no hi hagués ningú contagiat. Per tant, el que hem de fer és introduir un grau de mobilitat, un paràmetre que es diu el paràmetre P, que ens diu quan cada persona es mou entre cel·la i cel·la. I com us podeu imaginar, els diferents grups d'edat tenen diferents graus de mobilitat. Una persona anciana es mourà molt menys que una persona adulta que segur que ha d'anar a treballar. I per acabar, volem tenir en compte quin és l'efecte de les polítiques de no farmacèutiques com confinaments, distanciament social, mascareta, reducció d'aforament, com això afecta l'evolució de la pandèmia. I per introduir-ho al nostre model utilitzem tres nous paràmetres. 1. El paràmetre K0, el confinament. Bàsicament ens està dient doncs, quin grau de confinament hem aplicat a la població. Si aquest valor és 0, doncs no hem refet res de confinament. Si aquest valor és 1, confinament màxim, lockdown, tot tancat. El que fa aquest paràmetre és reduir aquest grau de mobilitat P que estàvem dient. Si foto molt confinament, el grau de mobilitat entre ceres s'acaba, s'apaga. 2. El paràmetre delta, el distanciament social. Bàsicament, aquest paràmetre el que farà és afectar el número de persones, el número d'individus que nosaltres veiem i, per tant, doncs, ajudarà a reduir el número de possibles contagis. És el que seria doncs, una mascareta o una reducció d'aforaments. 3. El paràmetre fi, la permeabilitat. Encara que el confinament sigui total, màxim, tot xapadíssim, la gent ha de seguir sortint, ha d'anar al súper, ha d'anar a la farmàcia, ha d'anar a establiments essencials. I això, clar, doncs pot produir que hi hagi contagis entre diferents cases, tot i que el confinament sigui 1. Per descriure això, introduïm el paràmetre fi, que ens permet una certa mescla entre membres de diferents cases. Ara el que ens queda és, doncs, posar-lo en acció. Hem introduït un munt de paràmetres, probabilitats de contagi, mobilitats, matrius estranyes, el que sigui. Cal començar a posar-hi números reals. Quins són els valors que hem d'utilitzar? Quines són les probabilitats correctes? Doncs el que fem és utilitzar dades reals. Per exemple, en aquest cas es van utilitzar les dades de defuncions per Covid des de principis de març fins al 8 d'abril. Agafo el meu model i intento ajustar-lo, és a dir, escullo quins són els valors dels paràmetres que millor em representen la realitat, les dades reals. I aleshores, un cop tinc que el meu model pot descriure bé aquestes dades, direm que tinc el model ben calibrat. Ara, i més enllà del 8 d'abril, doncs amb aquests paràmetres que acabem de configurar i que diem que són els paràmetres del model que descriuen a la situació espanyola, per exemple, doncs deixem que el nostre model evolucioni per ell solet, sense tenir ni idea de què està passant en realitat. Si el model, la predicció del model, coincideix amb justament l'evolució que va passar realment en aquell moment a Espanya, diem que el model està validat, està fent exactament el que passa en realitat. Està funcionant bé. Doncs, superguai! El nostre model funciona molt bé. Ell solet està capaç de recrear el que està passant a la realitat, el que passarà en el futur a la realitat. Imagineu-vos, ara puc pensar d'agafar unes certes restriccions, unes certes mesures, ficar-les en el meu model, model que evolucionarà, em dirà què passarà en el futur i més o menys serà semblant al que passarà en realitat.
Si aquestes mesures doncs, no funcionen bé, torno enrere en el temps i les canvio. És com viatjar en el temps, però doncs, amb un model sense haver de fer evolucionar una malaltia. Anem ara a la part més xula. Anem a recuperar els resultats d'aquest model. Potser coneixeu el nombre de reproducció R. Bàsicament està a tot arreu, se'n parla RQR. Aquest nombre ens està dient quantes persones contagia cada persona que s'hagi contagiat per Covid, de mitjana. És a dir, si el nombre és més gran que 1, cada persona contagia a més d'una persona i això fa expandir la malaltia. En canvi, si el nombre R és més petit que 1, la malaltia diem que està retrocedint. Si fem unes mesures de confinament, podem aconseguir que la R doncs, es redueixi per sota de 1 i de manera doncs, que poguéssim controlar la malaltia. En aquest model és bastant fàcil calcular R. Senzillament, doncs, infectem una certa cel·la i mirem en el següent pas de temps doncs, quantes cel·les ha infectat. Això serà el seu nombre R, fem una mitjana i obtenim doncs, el nombre R. Un dels primers resultats que ens dona aquest model i que va trobar aquest equip és un que, de fet, ja és bastant conegut. Fixeu-vos, comprovem que gràcies al confinament podem fer retrocedir els contagis. En posar confinament, la R comença a fer-se petita i el contagi es va a poc a poc alentint, fins que aconseguim que la R es faci més petit que 1. Fixeu-vos, però, que a mesura que avança el temps i anem reduint el grau de confinament, la gent torna a sortir, R torna a créixer. Això ens podria indicar el començament d'una segona onada, o tercera, o quarta, o cinquena, ja no sé quina gent. És que en aquesta darrera pujada, fixeu-vos que només la franja d'adults es manté per sobre de 1. És a dir, la malaltia només està augmentant en la franja d'adults, però en canvi, en la resta, i més important, en la mitjana, s'està mantenint per sota de 1. La malaltia està retrocedint. És a dir, fixeu-vos que aquest resultat ens està donant peu a obrir un nou tipus de mesures on confinem de manera específica un cert grup d'edat o una certa regió, mentre deixem la resta lliures. Tot i així, tot i que en aquest grup la malaltia estigui augmentant, en el còmput global està reduint-se. Potser no ho hauríem pensat mai. Tenir ciència i models predictius a darrere et permet obrir noves portes, nous horitzons que potser no pensaves que podries haver obert mai. Però com estàvem dient, el que més ens interessa és saber com fer unes certes mesures, com canviar aquests paràmetres relacionats amb el confinament, doncs acabaran afectant a l'evolució de la meva pandèmia. I en aquest gràfic d'aquí veiem com diferents mesures de confinament haurien pogut provocar diferents escenaris de la primera onada. La imatge, fixeu-vos, parla per si sola. Podríem haver arribat a un pic de 10.000 morts per dia si el dia 14 de març no haguéssim pres cap mesura. Fins a un mínim d'unes 800 si haguéssim pres mesures duríssimes de manera immediata. Vosaltres mateixos ho esteu veient. Tenir un model a darrere et permet determinar de manera més o menys realista com afectaran les teves mesures a l'evolució de la pandèmia. Això és el primer pas per fer decisions assenyades, decisions intel·ligents, decisions amb visió de futur, decisions científiques. Òbviament, fins ara només hem tingut en compte les bondats d'aquest model. I és veritat, aquest model no és perfecte, no ens permet reproduir amb 100% de seguretat el futur que vindrà. No. Com tots els models, té unes certes incerteses, té unes certes barres d'error que hem de tenir en compte a l'hora de prendre mesures. O també potser se li estan escapant situacions molt específiques com l'educació o la docència. I alhora també de tenir en compte que això ja no és una culpa del model, sinó més aviat de les institucions, que moltes de les dades que es necessiten per calibrar bé el model, doncs a vegades no estan completes, venen tard o venen malament, i doncs que això implica que les prediccions que puguis fer doncs tampoc siguin 100% fidels a la realitat. El més important és que amb un model a darrere ja no estem fent pals de cec. Per resumir, hem aconseguit crear un model que descriu correctament l'epidemiologia de la Covid-19 i la mobilitat que la transmet. I fixeu-vos que aquest és un model que és capaç d'adaptar-se a una realitat canviant. No és senzillament una interpolació a partir d'unes dades reals. No, no, no. Si alguna cosa canvia, aquest model s'hi pot adaptar de manera instantània amb un petit canvi del paràmetre o ens permet, per exemple, introduir mesures de confinament i veure com això afecta l'evolució. Això ens permet obrir les portes a una política sanitària més eficient i més intel·ligent i més científica. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, que hagueu entès una mica com funcionen aquest tipus de models i que sobretot hagueu après que aquí, als Països Catalans, també es fa ciència de molta qualitat i de molt impacte. Si teniu ganes de saber més quina recerca es fa aquí a Catalunya, ja sabeu, doneu like i subscriviu-vos.